Hola, Nit, Cataluña. Hola, Nit, para los ingresos. Hola, Nit, para la boca. Vamos, vamos. Quin goig veure el Palau de Congrés ple. Deixeu-me dir que l'exercici i la defensa dels drets fonamentals ens han dut a l'exili, des d'on avui us saludem encantadíssims. I som conscients que els drets no es poden defensar per separat. O es defensen tots o no se'n defensa absolutament cap, perquè els drets, tots els drets, absolutament tots, van entrelligats. El dret a protesta, en aquest sentit, és el que obre la porta a la defensa d'un munt de drets polítics, democràtics, socials, i per tant, defensant el dret a protesta, el que fem, és defensar tots els drets alhora. Però sabem de sobres que la justícia no és justa al Regne d'Espanya. Ho sabem de sobres, l'extrema dreta ha sortit, i no ha sortit mai, perdoneu, de l'alta judicatura espanyola i persegueix els adversaris, a tots els que actuen, a tots els que protesten en contra del que és la seva idea d'Espanya. Ho fan i no ho han deixat de fer. Som els que més els hi molesten i ho sabem. Ho sabem perquè el nostre projecte representa la màxima impugnació del que és la seva Espanya. La nostra idea de com ha de ser una societat i un país en termes socials i en termes democràtics està a les antípodes del que és l'Espanya reaccionària que ells representen. Com també ho està de la idea de Catalunya que alguns pretenen defensar. I tot i que diuen estimar-la, en realitat el que volen és una Catalunya trencada i una Catalunya dividida. Nosaltres volem un país obert, de drets, d'igualtat, d'oportunitats, un país per tothom. No volem ser una minoria nacional, sinó que treballem cada dia per ser una nació completa, una nació per tothom, una nació de tothom, una nació, la nostra, que és una obra permanentment inacabada i que sempre, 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 absolutament sempre, la nostra nació estarà en construcció. La Interpol... Perdoneu, perquè rebem els aplaudiments amb uns segonets de delay, no molts, i us deia que la Interpol aquesta setmana ha dit que no ens troba, que no em troba, però qui sí que em va trobar vau ser molts de vosaltres quan l'altre dia vam poder tenir el plaer de poder fer un acte públic aquí a Ginebra. I som conscients de la duresa de l'exili, perquè la vivim i la patim, però alhora també som conscients del privilegi que tenim de tenir-vos, de tenir-nos tots plegats. I contra això, absolutament mai podran. Per acabar, deixeu-me dir que una de les persones que més m'ha acompanyat aquí, que més ens ha ajudat i que mai, absolutament mai, podrem tornar-los el que ens ha donat, és la secretària del nostre partit, la secretària general del nostre partit, la Marta Rovira. Un fort aplaudiment.